Gràcies, il·lustre diputat. Per part del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya i des de l'escó estant el senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president, per fixar posició del grup parlamentari del Partit Popular en relació amb aquesta moció del grup d'Esquerra Republicana. En primer lloc, no ens en podem estar de dir que resulta alentador sentir com els diputats que representen els grups que donaven suport a l'anterior govern venen a donar classes de com s'ha d'impulsar la innovació i com s'ha d'impulsar la internacionalització per tal de millorar el futur de les indústries catalanes. Sota el mandat dels dirigents del govern que donaven suport als seus grups parlamentaris, Catalunya va perdre més d'un 30% del teixit industrial. Per tant, en primer lloc, val la pena posar un toc d'atenció sobre segons de qui es reben segons quins consells. Primera qüestió. Segona qüestió. Nosaltres estem absolutament d'acord sobre el recolzament que necessiten les petites i mitjanes empreses de Catalunya. Però insisteixo en la mateixa primera idea que explicava al començament. Fa pocs anys les grans empreses de Catalunya se n'anaven. Les mitjanes, les que sobrevivien, es tornaven petites, i les petites i la resta de mitjanes acabaven desapareixent. Per tant, compte també amb quin tipus de polítiques ens acaben aconsellant. Ara bé, la moció que vostès presenten aquí és una moció que ve a dir escolti, hem de millorar la competitivitat de les empreses catalanes. Amb això tots hi estarem d'acord. I em dóna la impressió que hi haurà un acord unànime en aquest sentit. I, per tant, el que s'ha de fer és millorar la productivitat, però millorar la productivitat de veritat. No millorar la productivitat perquè aquelles empreses menys eficients desapareixen perquè acaben anar-se'n a l'atur i llavors incrementa la productivitat. No, s'incrementa la productivitat perquè efectivament som capaços de produir més amb menys, no perquè hi ha una situació de crisi i d'atur. I, per tant, som partidaris que hi hagi processos d'innovació i som partidaris que hi hagi processos d'internacionalització, que és allò que dona competitivitat a les empreses. Per tant, el nostre grup parlamentari no pot oposar-se a una moció que el que proposa és tot un plegat de bones intencions. Nosaltres hi donarem suport, però també els avisem. Nosaltres el que farem serà vigilar de prop en el govern per tal que dugui a terme aquestes polítiques. I, per tant, això ho farem no només des del punt de vista de control parlamentari, sinó també ho farem en la mesura en què tinguem aquesta possibilitat des del punt de vista d'influència en el govern que tenim. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, senyor diputat.